I Xavi Rey, el darrer fitxatge del BD Travel Brand Mallorca, ha arribat avui a l'illa. Ja coneix els nous companys i ja s'ha posat la camiseta del seu nou equip. La incorporació del pivot internacional en passat ACB suma qualitat a la plantilla i efectius al joc interior. Félix Alonso ja té l'interior que volia per substituir el lesionat Matt Steinbruch. Rey ha conegut el tècnic i els seus companys. Aquí teniu la crònica d'un dematí ben intens. Xavi Rey, la nova estrella de l'Alepo, ja és a Palma. El flamant fitxatge del BD Travel Brand Mallorca ha arribat avui de matí a Mallorca directament des de Milà. I de l'aeroport cap a la clínica. La revisió mèdica ha estat un èxit i res fa pensar que el Rey pugui arrossegar cap molèstia de lesions passades. Ja som moix, estrena per partida doble. Primera vegada que llueix l'escut del BD Travel Brand. I primeres passes a la pista on jugarà fins a final de temporada. La repercussió del seu fitxatge ha estat una sorpresa al món del bàsquet. I és que de l'Armani Milà d'Eurolliga, Xavi Rey ha passat a l'Alepo. El pivot arriba a Mallorca per ser un dels grans dominadors de la Lliga. Tot i no haver arribat a temps a l'entrenament d'avui, Rey ha pogut saludar els seus nous companys, entre ells Matt Steinbruch. La lesió del jugador americà va obligar l'equip a cercar una nova figura interior al mercat. I qui millor que una exmedalla de bronze amb Espanya per cobrir la baixa de Steinbruch. Rey lluitarà des d'avui per dur el BD Travel Brand Mallorca a la màxima categoria del bàsquet espanyol.